Bona nit o bona tarda, quasi ja estem pràcticament d'estiu. Bueno, aquest sí. Sí, és qüestió de pila només. Bueno, perdoneu. Benvinguts, doncs, al fòrum, a la tertúlia del fòrum d'aquest mes de juny. Aquest mes és l'última tertúlia abans de l'estiu, de manera que la propera ja serà la de la Festa Major, que segur que serà interessant també. I contents de que el fòrum s'extengui també cap a Cerdanyola, no? Vull dir, algunes vegades ha vingut algú, però avui la labor del Miquel Àngel Ramos, que es veu que té una red, una xarxa ben completa, doncs benvinguts tots, benvinguts de Villaterra, benvinguts de Cerdanyola. I al fòrum intentem que si hi ha algun aconteixement que ha passat en l'últim temps o que fem una celebració d'alguna qüestió, doncs intentem fer quadrar la tertúlia amb aquest fet. Ara estem celebrant el 50 aniversari de l'arribada de la Lluna i aquí a Villaterra, si a poc que busquem, trobem sempre un expert. Aquesta vegada tenim el Josep Maria Gibert, que és un plaer que estiguis aquí, i el presentarà. Ara us faré una breu introducció, però el que realment us presentarà és el Manel Roig, que és qui se sap la seva vida al detall, tot i que ell és neuròleg infantil i ell és el vocal del Fòrum Villaterra també. És un plaer que estiguis aquí, Josep Maria, perquè el que ens explicaràs és interessant, però la teva vida també és molt interessant. L'altre dia, preparant aquesta tertúlia, ens vam reunir a casa seva i la veritat és que és per escriure un llibre, no? Que dius, ostres, com pot ser que hagis viscut tota aquesta sèrie d'experiències i després s'ha passat a l'empresa privada com innovador, però realment ell estava a la NASA quan es va arribar a la Lluna. I és més, va fer la seva tesi doctoral en materials que es van portar de la Lluna. I només això ja us el situa en el lloc on estava i el que ell devia viure. Ara, avui ens ho explicarà i ja us passo, després a l'acabar hi haurà debat, podreu preguntar si és veritat o no que van arribar a la Lluna. I ja us passo ara al Manel Roig, que us farà la presentació del ponent. Moltes gràcies a tots i segur que serà ben interessant. Bona tarda a tothom. Jo acostumo a ser relativament breu i esquemàtic. De tota manera intentaré, ja ho he intentat, presentar-te de la millor manera que jo percebo. De fet, amb el Josep Maria ens vam conèixer, com molts veïns de Villaterra, l'any 80, si no recordo malament, pel fet de portar els nostres fills a la mateixa escola. També ens va unir una mica més la nostra implicació en la transició de l'escola Tagore a l'escola Ramon Fuster. I al llarg dels anys, curiosament, tot i que amb professions i
circumstàncies professionals diferents. Les nostres famílies s'han trobat en diverses ocasions a la USA, als Estats Units, i aquesta relació s'ha engrandir també perquè els nostres fills es professen també una bona amistat. Ara, entrant a la part més tècnica i de presentació, he de confessar que em semblava que coneixia el senyor Maria. Al revisar el currículum d'aquesta presentació he descobert que, deixant a part de la seva participació directa en el projecte Apolo, poc sabia de la seva vessant professional i industrial. I el fet aquest m'ha portat a reflexionar que els valors del fòrum com a instrument de fer poble són importantíssims. Estic segur que si ens interesséssim per les aportacions a la societat, a molts dels nostres veïns de Bellaterra i amics ens aportarien moltes sorpreses. El que fa Josep Maria es va graduar l'any 1967 a l'Institut Químic de Sarrià i des d'aleshores ha dedicat la seva vida a la implantació, perfeccionament de tècniques analítiques de gran repercussió en estudis de biologia i medicina. I em refereixo específicament a la cromatografia de gasos, a la espectrofotometria de masses i a la cromatografia de líquids d'alta resolució. A l'any 68, com apuntava la Xus, es va traslladar a la Universitat de Houston per fer la tesi doctoral sota la direcció del professor Ouro. En el seu estudi van analitzar amb tècniques, les tècniques abans esmentades, mostres de la Lluna i diversos meteorits amb la intenció de comprendre l'origen de la vida a la Terra i a l'univers. Fonamentalment perquè haurem combinat aquestes dades. A partir de l'any 72 s'incorpora a la Universitat Autònoma de Barcelona com a professor agregat i paral·lelament inicia estudis de medicina. En l'any 1978 deixa la UAB pel món de la indústria buscant més llibertat, menys constriccions que li permetessin desenvolupar amb major amplitud de mires els seus objectius. Des del principi dels anys 2000 la seva empresa, Givinic, està treballant amb el que es podria dir la culminació dels seus somnis de joventut, a l'escàner molecular o la càmera metabòlica, aparell multidimensional en què es combina la cromatografia de gasos, de líquids d'alta resolució i l'espectrofotometria de masses, juntament amb sistemes d'automatització i quantificació de gran resolució. Josep Maria és membre actiu de nombroses societats científiques, l'American Chemical Society, l'American Society for Advancement of Science, etc. Societat Catalana de Biologia. És autor de més de 30 publicacions internacionals i està involucrada en molts congressos i presentacions arreu del món. De tota manera, dels molts atributs del Josep Maria jo destacaria que és home creatiu, curiós, apassionat i conseqüent. Fou un dels fundadors de Bellaterra Natura i en el seu hort, amb mètodes totalment ecològics i sostenibles, cultiva tota mena de verdures i elabora vins ecològics dels que els amics l'han pogut dir. Bueno, sense més preàmbuls, agraïm la seva participació, no tinc cap dubte que vau fer una presentació apassionant i apassionada. Veus els pel final, si no els mereixo. Moltes gràcies, Xus, moltes gràcies, Manel. No us creieu res. Jo sempre, quan començo una conferència, dic que, sisplau, no creieu res del que digui. O sigui, s'ha de posar tot en dubte. Som científics, som tecnòlegs i l'únic que hem de creure és en allò que ens donen els resultats dels experiments que fem. Per tant, poca broma i anem al gra. Dit això, per mi és un honor, és un plaer, realment és una oportunitat. És la primera vegada que veig la meva vida en retrospectiva. Sabeu que això és una cosa curiosíssima, perquè en preparar aquesta conferència, disculpeu, si me sentimental que hi hagi de plorar, no ploraré, patiu. Simplement és una debilitat que tinc que quan parlo emocionalment, emotivament, doncs em ve això, no hi haurà llàgrimes. Pot ser que al llarg de la presentació passi 4 o 5 vegades, el meu fill passa igual, és genètic. Tinc una malaltia genètica que es diu emotivitat.
En qualsevol cas, el que us deia és que en aquest procés de preparar aquesta petita presentació m'he vist a mi mateix en retrospectiva. Jo sempre he tirat endavant. És la primera vegada que hi veig un repet del Manel i dic, escolta, doncs sí que no sé de coses, segurament moltes i molt mal fetes, algunes potser ben fetes. Aquestes són les que n'estic més orgullós i és una de les coses que compartim vosaltres. Bé, dit això, anem al gra, com deia, i anem a passar a la propera diapositiva, a veure si es fa això aquí. Puc fer per nous o no? Vols ajudar, Roger, a veure com? Torno a fer el letra 5. Això sol passar, Però mentrestant ho arreglen, us explicaré com dividem aquesta presentació en 5 parts. La primera, parlarem una mica dels antecedents, com és això que arribo jo a Houston l'any 69, 68. Em vaig graduar al Centre de Província del 67 i, evidentment, havia de fer les milícies, estava a Menorca, el meu pare va donar-me l'oportunitat indirectament, ja us ho acabo d'explicar amb les diapositives a mà. La segona etapa d'aquesta presentació serà basada en el procés de l'Apolo. Què buscàvem en l'Apolo? La tercera part és com ho buscàvem, quines tècniques empràvem, us explicaré les tècniques que estàvem utilitzant. He sortit. No sé què passa, tenim 2 monitors. Vale. És que abans... En aquell moment no en teníem d'ordinadors. Això va ser a l'Apolo 13, Houston tenim un problema. We have a problem. Per tant, antecedents, aquest període de l'any del 68 al 69. És que jo m'aixeco com faig sempre i així us ho recordo. Tu més pesa. Vinga. Aquí ens preparàvem per les Apolo de l'Apolo 11, què cercàvem a la Lluna, la pregunta que ens fem, i què són els marcadors biològics. Quines tècniques analítiques empleàvem i aquestes, com cercàvem els precursors o fòssils químics que hi pogués haver de qualsevol resta de vida i potencial. Amb aquests diem elements o productes orgànics organogènics. Ens expliquem alguns dels resultats que vam obtenir i la part més interessant per nosaltres és la conseqüència de coses que tenim algun interès en l'explotació industrial del coneixement. Per tant, què n'hem fet ús del que vaig aprendre allà, com ho hem fet al llarg dels anys aquests estàtics. Jo sí, per això m'ho he portat el meu ordinador per si a casa. Graduar-me va anar així. Jo havia estat alemany, volia anar a Alemanya, havia tingut un contacte previ amb Hedge abans i el meu pare sabia que me'n volia estudis. De sobte ve l'oportunitat a través del meu pare que em diu, he parlat amb la Teresa, em diu que li envies el teu currículum. Dic, pare, però si jo tinc més o menys compromès la part d'estereoquímica, la química d'esteroids, perquè vaig tenir la sort de tenir un gran professor, en Joan Juli Bonet. Es havia doctorat al ETH de Zúrich. Llavors, no n'hi havia gaires de doctorats a Zúrich. Havia treballat en prostaglandines, sabeu que
orígens de Hoffman i tot aquest grup que van ser els descobridors dels asteroids, la química dels asteroids. I l'altre gran home que va estudiar en el camí va ser Miquel Dacià, que va ser posteriorment un director químic i director també de la Universitat Europea. Bé, els dos es van posar d'acord perquè jo pogués fer cromatografia de gasos, d'asteroids, amb unitats de gas que ens van venir d'una investigadora del CSIC que tenia, que volia saber quins asteroids hi havia. I nosaltres vam fer-ho d'una manera molt pedrestra, perquè no teníem ordinadors, teníem 3 patrons i vam inventar una cosa que es deia el número d'asteroid. O sigui, amb això vam poder intuir l'estructura de tots els tips que ens sortien amb un cromatògraf de gasos de primera generació, donació de l'ajuda americana, i en aquell moment era hi havia a Espanya 3 o 4 de cromatògrafs. Per tant, mira, jo vaig tenir la sort que em van acceptar per això i això em va servir perquè la Universitat de Houston m'acceptés. Clar, n'hi havia molt pocs estudiants que haguessin tingut aquesta primera exposició i a mi em van convalidar els estudis donant-me ja un màster en enginyeria química. Quan vaig arribar a Houston, jo no estava decidit a estudiar els orígens de la vida, jo no en sabia res dels orígens de la vida, ni del que ha fet Joan Oró apenas en tenia notícia. Joan Oró era pràcticament desconegut a Espanya. La seva trajectòria científica, tot el que havia fet amb el descobriment de l'adenina, la síntesi prebiòtica, tot això no se'n sabia gran cosa, i ni jo tampoc. Per tant, quan vaig arribar allí, vaig ser aterrar allí i el professor em va dir, bueno, t'interessa això, i us explicarà la propera diapositiva com va anar, però jo vaig anar allà, aquí descobert, a veure com descobria la universitat i com m'entravia en aquest lloc. Endavant. De manera que de Catalunya a Texas, amb la motxilla a l'esquena, havia estudiat alemany, s'havia francès del batxillerat, i el meu anglès era un anglès tècnic, de manera que era jo, ni hago, què vols, i per comprar un bitllet d'avió, doncs imagineu-vos quan vaig arribar a Houston, això sí que és per escriure un llibre, i aquí els grups dels meus fills i nets saben alguna de les anècdotes, però us en explicaré una. Va ser l'arribada de Houston, les coetades de l'aparcat. Com no tenia encara, havia comprat cap cotxe, sense cotxe a Houston és possible que puguis anar d'un lloc a l'altre, doncs vaig agafar la primera vegada que vaig agafar un autobús, se m'aixeca una velleta, amb les cames però realment pobreta, amb un bastó per cedir-me el lloc. Això? Oi? Molt bé, molt bé. Les emocions està bé. Tenim alguna psicòloga que ens podria explicar coses de les emocions també per aquí. Seguint. No em vaig cagar ara. M'emociona. Què t'emociona? Pensar enrere o el que et va passar en aquell moment? M'emociona el fet. El fet. Clar, per mi era incomprensible i quina pobra dona que sense qui és que no entenc encara ara. Després vam viure el músic, els nens que els passaven d'un lloc a l'altre, però no m'haig d'aquella dona. Seguim un lloc de l'autobús i ara no hi era 22 anys. L'Oloró el vaig conèixer de seguida, va presentar els lactis era el gran especialista en cromatografia de gasos i es van posar d'acord i em van contractar com a ajudant d'investigador inicialment, que als pocs mesos ja em van fer coinvestigador de les bancs de la NASA, del que ell era investigador principal i un dels més importants científics pels seus estudis sobre la síntesi prebiòtica de distints components del DNA. Sabeu que el DNA té 4 bases púriques i pirimidíniques, l'adenina, la citosina, etc. I ell havia sintetitzat abiòticament, seguint els experiments del Miller, amb descàrregues elèctriques i molècules molt senzilles com l'àcid cianhídric, havia sintetitzat per primera vegada l'adenina. L'adenina era famós. El Miller va fer síntesi d'aminoàcids i el Joan Oró va sintetitzar les bases púriques. Bé, doncs a partir d'aquí vam tenir una nia enrolat en el món aquest, seguiu, i vaig trobar un Houston que era la meca de ciència i tecnologia, lloc de peregrinatge de científics de tot el món. Vaig conèixer el descobridor
de captura d'electrons, o sigui que s'ha que la cromatografia s'ha de fer, prefereixo, l'inventor del detector de ionització de flama, el Fractarius, aquest havia fet per primera vegada, el Milos Novotny, les columnes de vidre, abans que hi haguessin les columnes de sílica fosa. En Bayer era el president de la Societat Americana, alemanya de química, l'Ernst Mayr, i va portar tot el grup, era un professor Welch, sabeu que a Houston hi havia tots els petroliers, llavors el petroli era fonamentalment americà i els controlaven per l'Aràbia Saudita, però hi havia, Houston era on hi havia tot el gent rica del món del petroli. Per tant, hi havia una beca que donaven que feia que hi hagués un continu flux de científics europeus. De anglesos hi havia l'Eglinton. Només us diré que en un dels congressos que vam organitzar, la vegada convocatòria de l'Aurora era tan gran que va aconseguir que vinguessin 10 premis Nobel. Això us ho explicaré després, quan parlem de simpòsi de l'orígens de la vida i el simpòsi durant Renyals aquí a Barcelona l'any 73. Vam treure un concepte nou basat en les idees de Lovelock, de la Gaia, la Terra com a biosfera única, i aquesta visió ens va donar un canvi radical en el que nosaltres pensàvem. Però la Lluna, des de la Lluna a la Terra, ens va fer prendre consciència, els que estàvem en aquell moment en aquest procés, de realment descobrir la importància que tenia aquest concepte de Terra com a biosfera única. I naturalment vaig estar en lloc adequat i en el moment just. I naturalment molt ben acompanyat, com veureu a la propera diapositiva. Aquí teniu, va ser tot el fitxatge, l'Europa va fitxar mi, vaig fitxar aquesta senyoreta d'aquí, recent vinguda de Barcelona, i que ha sigut la mare dels doctorats que estic escuchant bé. Josep, has pensat en què vols fer la tesis? I en Josep Maria, que acaba aquí el món, totalment desconegut, em venia grandíssim, diu, hem llegit els treballs de Landers, de l'Enrico Fermi a Chicago. I el Landers per mi va ser Déu, era el que deia l'estudi que jo pensava, era totalment, deia que a la Lluna no hi trobaríem res, era un científic molt agosarat, deia que l'espai interestel·lar està carregat de matèria orgànica i que evidentment que hi hauria matèria orgànica allà on la busquéssim, que era inevitable. Total, que contesto amb el Joan això, que l'espai interestel·lar està carregat de matèria orgànica, són les dades dels radiotelescopis, penso que hi pot haver matèria orgànica indigènica amb les condrites, amb alt contingut de carboni, emmascarada pels contaminants que s'havien trobat al propi departament recentment. Ja em va, silenci. En Joan Oró em mira profundament d'aquella manera, aquella cara que tenia ell, no li tenia més que idees, i em diu, collons, doncs demostra-ho. El cel em va brindar. O sigui, va ser allò de dir, a veure. I aquí he d'agrair perquè qualsevol altre m'hagués engegat a vida. Porto jo el mateix secundari a la filosofia del departament, sabeu que és molt difícil que qualsevol catedràtic se l'empassi i veure aquesta ensenyança. Si tenia l'experiència i una tesi doctoral d'un predecessor del meu departament, aquest, que deia que tot el contingut de matèria orgànica en meteòrits era resultat de contaminació ambiental. Després de més de 3 anys de recerca havíem analitzat 30 o 40 meteòrits. I evidentment que hi havia contaminació ambiental, però no van ser capaços de discernir la contaminació, que era molt difícil, no és una tarea fàcil. Llavors vam tenir pocs anys més tard el Murchison i el Perlito, on vam treure tots els dubtes que teníem i ens van donar la resposta. Avui us he portat aquí un petit tros, que us podeu buscar, del Perlito de Allende. És un tros de la meva col·lecció de meteòrits, no és una cosa robada, es pot comprar per internet, o sigui que hi ha val caríssim, perquè és una cosa col·leccionista i molt poc contentosa. Aquest doncs és de la col·lecció i el podreu veure. És més antic que la Terra. Hauríem parlat amb un dels meus fills, el Jordi, i diu, pare, què és més vell? I s'havia mirat, el punetero s'havia mirat a Google. Avui teniu Google, jo no tenia Google, si ho tenien de mirar del Bars, tenien a les biblioteques.
maco, ho teníem molt difícil, oi que sí? I aquí doncs ho teníem molt més fàcil. I li he contestat, sí, efectivament, és uns 100.000 milions d'anys més, perquè la Terra són 4.600, aquest és 4.800 milions d'anys. Per dir bé, 4.800 milions d'anys. Per tant, anem per l'altre. Hem de veure què buscàvem. Aquesta part 2 és del juny del 68 al juny del 69. Això ho sentiu bé així perquè això és un rotllo. Ho sentiu bé? Va millor així? Sí? Molt bé. Doncs estàvem buscant els marcadors biològics. Hem de saber què són els marcadors biològics i, evidentment, teníem de descartar qualsevol risc de contaminants de la nostra biosfera. Quins marcadors biològics fonamentalment buscàvem? Hidrocarburs. Hidrocarburs i, entre altres, dos hidrocarburs que són ben curiosos, que són el pristà i el fità. Són isoprenoids, buscàvem sucres, degradació de sucres, busquem aminoàcids, que són evidentment els constituents de la proteïna, de qualsevol proteïna, i aquí trobem que si són biològics, els sucres són dos d'estrògens, o sigui, la llum polaritzada la deriven cap a la dreta, i si són aminoàcids cap a l'esquerra, o sigui, uns són el suc i els altres són el tipus polar. Llavors aquí tenim capacitat, si són racèmics, és a dir, que són barreges de dos, són de síntesi. Per tant, llavors, si els aminoàcids els trobem que són racèmics, no són òpticament actius, no són derivats de la vida. I buscàvem això i llavors també teníem la capacitat de saber si ho era, fent cromatografia amb columnes òpticament actives, podíem separar els D i els E. Per tant, podíem saber-ho tot. I aquí vam tenir també una cosa molt curiosa. La pregunta que ens fèiem és, podíem algun d'aquests productes que els cercàvem com a marcadors i entre altres aquests hidrocarburs? I us he d'explicar una mica per què. Per què hidrocarburs? Dintre de la degradació, tot el que és de la degradació geoquímica, els hidrocarburs són els productes químics més estables, o sigui, estan al final de la cadena. Si tu tens un àcid gras o un alcohol o qualsevol substància que és una o diverses funcions químiques, els que heu estudiat al batxillerat, acetones, el que sigui, acaben degradant-se amb hidrocarbur. Per això la gasolina i tot això són els productes finals. I allà el que trobem és també pristà i fità que venen de la relació de la clorofil, ara ho veureu en una diapositiva de següent. Buscàvem això. La pregunta és, escolta, es pots fer pristà i fità o isoprenoids de manera sintètica? I la síntesi més senzilla, que és una cosa molt interessant, és aquesta, que es forma la síntesi de Fischer-Tropsch. Fixeu-vos quina cosa més senzilla que tots els que no sou químics sabeu que podeu entendre. El monòxid de carboni, que tant se'n parla, el monòxid de carboni més aigua, això, ens dona CO2 més hidrogen, o sigui, és una font d'hidrogen, i ben barata, si sabem com fer-ho. I aquest monòxid de carboni, que ve de qualsevol degradació de combustió incompleta, araca, petroli, qualsevol font d'energia que sigui orgànica, la podem oxidar malament, no la combustionem del tot i ens crea CO. Aquest CO més aquest hidrogen ens crea hidrocarburs. Nosaltres buscàvem aquests hidrocarburs i ens vam equipar de fer el que feien els alemanys a la Segona Guerra Mundial per poder vèncer el dèficit de gasolines que teníem. Buscant a veure si podíem sintetitzar abiòticament aquests marcadors biològics per significar que serien uns 100 marcadors biològics. Us he de dir que no m'ha aconseguit mai sintetitzar-ho. Per tant, el pristà i el fità segueixen sent vàlidament, si els trobéssim un munt meteòric, podríem dir que no hi ha hagut manera de fer-los sintèticament de forma biòtica, per tant serien marcadors biològics. Per tant, i els altres, els aminoàcids que també es van trobar en el Murchison, doncs aquests eren racèmics, o sigui, són de síntesi, no són biològics. Si haguessin sigut biològics, tal com coneixem l'evolució biològica del planeta Terra, haguessin sigut, en aquest cas, aminoàcids i d'estrògens sucres. Aquí teniu, no, això és més per químics, però aquí teniu una molècula de clorofila amb un nucli de magnesi i aquesta branca d'aquí és l'àcid del fitol, i el fitol quan es degrada, que ve que era el fitol que és cadenes d'isoprenoids enganxades, doncs aquest fitol es degrada amb el pristà i el fità, que són aquestes dues molècules d'aquí.
Pristà i Fità, com veieu, són molt semblants, un té un comportament més que l'altre. Aquest carboni d'aquí, que l'altre no el té. Quan fem el cromatograma de gasos d'això, tinc dos pics separats i significatius. Endavant. I aquí tenim una membrana cel·lular, que us diu, sempre si hi ha vida hi ha d'haver membrana cel·lular, perquè què tenim aquí? És una part hidròfila i una part hidròfoba. Aquí tenim el glicerol, amb el fosfat, i aquí tenim una cadena d'àcids grassos, insaturats o saturats. Per tant, aquí aquests els trobaríem gairebé com hidrocarburs i aquest d'aquí també com hidrocarburs biològics. Els contaminants, el gran problema que teníem. Això eren molècules que venien, substàncies que venien d'una atmosfera lliure de qualsevol contaminació, pristí, la Lluna sabeu que té molt poca atmosfera i per tant estava en una situació de virginitat. I la bajàvem i la portàvem aquí a la biosfera terrestre on tallara tot. Per tant, cuidado, que si no se'ns contamina segur, I què buscàvem? Tot el que estava en contacte amb les mostres, les caixes de transport, les bosses de flor que es posaven per els astronautes que recollien les mostres amb les collaretes aquelles, es posaven dintre d'aquestes bosses, els iorneix, que eren unes malles tipus d'empaquetament, com si fos forn, però que eren malles d'acer. Doncs això era material d'empaquetament, que ho saben. Els gasos del retroroque, que algú em pregunta, escolta, això és veritat i perquè hem vist platós. Sí, clar que tenim platós. Jo vaig anar diverses vegades a Pasadena, Califòrnia, a buscar les mostres dels retrorockets. Quan el mòdul lunar arriba a la superfície, si no el frenen, s'estampa. I com el frenen? Fan combustió d'un motor amb hidrazina, i aquesta hidrazina, amb oxigen, crea una colla de productes que fa el coixí de gasos que fa que hi hagi l'ionització lentament. Per tant, quan comencen, hi havia l'Armstrong, que us veureu, el Collins i l'Aldrin, i el Collins estava a dalt, anava donant voltes, i l'Aldrin amb l'Armstrong era el que estava controlant el moviment cap baix al moment de l'ionització. Això, evidentment, era molt... Això era poncerat, això era dels contaminants que se'l trobaven. Afortunadament, eren productes molt poc habituals, o sigui, era de seguida si podien venir d'això. Buscàvem les mostres fora de l'àrea de l'ionització. Pols ambiental, empremtes dactilars. Sabeu que amb una empremta dactilar, amb una sola empremta dactilar, les tècniques analítiques que utilitzem són suficients per detectar aminoàcids. Per tant, una sola empremta, o sigui, vam fer un experiment en què amb un bíquer, amb un vas de precipitats, vam posar només una empremta, vam posar una mica de dissolvent i vam veure què trobàvem. I trobàvem àcids grassos i vam trobar aminoàcids. Ja és petit. Qualsevol cosa que pogués entrar en contacte amb les mostres als nivells més baixos de detecció per les tècniques emprades. Era un repte per l'ultramicroanàlisi. Quan fèiem els plans de procediment, acabàvem esparverats. Jo vaig analitzar-ho tot, els dissolvents, tot. O sigui, allò era pitjor que un quiròfan. O sigui, tot era mostra positiva, o sigui, era tant el NASA, el Clear Lake, el Lunar Civil Lab, com a la pròpia universitat. Nosaltres vam estrenar un edifici, que era el Science Building, i tot el laboratori de l'Olor estava al basement, a baix, al sòtanos. I allà teníem els espectròmetres de massa, els calculadors de gasos, i a mi em van fer responsable del laboratori. Per tant, allà no entrava ningú sense una autorització. Jo tenia el despatx al costat. De fet, jo estava dintre del laboratori i el Joan Olor tenia el despatx annex. I vam estrenar nosaltres aquest edifici. O sigui, va ser tot coincident. Endavant. Quines tècniques analítiques empleàvem? Com ho cercàvem? Per què? El potencial d'una nova tècnica, la combinació de cromatografia de gasos amb espectrometria de masses. Amb aquestes tècniques separàvem tots els constituents moleculars de qualsevol barreja, identificàvem individualment cada un d'ells i a més sabíem quan hi havia de cada un d'ells. És la tècnica perfecta, és el somni per qualsevol químic. Per això me'n vaig enamorar. Cromatografia de gasos separa, espectrometria de masses identifica. El sistema combinat, que és el matrimoni perfecte, separa, identifica i quantifica. El LKB 9000 era l'únic equip comercial que hi havia en aquell moment i n'hi havia dos als Estats Units. Un a Bethesda, Maryland, a l'Institut Nacional de la Salut, i el segon el teníem nosaltres
cedit per la NASA a la Universitat de Houston, en què és sòten del Science Building de la Universitat de Houston. Aquí us faig un breu resum, sense ganes d'avorrir-vos, del que és la cromatografia, perquè sabeu el que és, ho veureu gràficament, en 4 flaixos, però crec que serà il·lustratiu. Els que en sabeu, disculpeu, els que no en sabeu, suposo que tindreu una idea ja més aproximada perquè és la cromatografia i com funciona. Endavant. Veus, això va ser l'experiment del suec, que és el científic rus. És un científic molt curiós, una manera superinteressant, des del punt de vista com la seva biografia és poc coneguda, fill de pare rus i mare italiana, una bomba, això és un matrimoni explosiu, va donar lloc a aquest bailet que va ser el que va, als seus 21 anys, va fer aquest primer experiment. Va triturar plantes i aquest extracte de plantes el va posar en un tubo que estava ple de sulfat càlcic i va posar-hi èter de petroli. Va començar a veure que se li separava unes bandes de colors que corresponien als pigments d'aquest extracte vegetal. Per tant, segur que hi havia clorofil·la i segur que hi havia un pigment verd. Llavors, si seguia l'oint, acaba sortint i aquí va inventar la cromatografia preparativa. Per tant, això ho tanques, és la primera flexió, segona flexió, tercera flexió. Això va passar desapercebut a la comunitat científica internacional. Això perquè us doneu compte, a vegades ens considerem savis i no en som gaire savis. I fins a l'any 24, dins dels tancs no se n'adonen que aquest senyor ha fet aquest descobriment. Passen més de 20 anys sense que es doni cap mena d'atenció en aquest tema. Vist des de la perspectiva de la dinàmica de gasos o de líquids, això ho podem posar en tubos que són de diferent estructura. He portat un tros de tubo capil·lar perquè ho vegeu com és. Poden ser tubos de molta mena, aquí us en podeu passar un. Aquest és un tubo capil·lar amb una connexió que tot això està fet a mida d'aquests. I aquí hi posem els elements que separen la fase estacionària que diem i la fase que es belluga és la fase mòbil. En el cas de cromatografia de gasos és un gas i en el cas de cromatografia de líquids és un líquid. I el mateix que veieu que ha passat en l'altre cas amb el tubo aquest, passa aquí. Només que ve de forma cònica. Això són com conos que van avançant en forma cònica. Per tant, aquí les nostres màquines els donen cònics, fan ensajos cònics. Molt bé, doncs cada vegada que surt tenim un cono, veus? Un cono, perquè ho veiem pla, però en realitat aquí del tubo surt així en forma de cono, un cono, i en surt una de l'altra. Clar, segons com aquest color és més o menys gran, més o menys volum, té més o menys quantitat. Per tant, tenim una tècnica que ens els separa un darrere l'altre i ens els quantifica, ens diu quan n'hi ha de cada un d'ells. Sabem quin és, pel temps que tarda, pel temps que triga, i sabem quan n'hi ha per l'àrea, pel volum que té aquest cono. Per tant, fixeu-vos que fàcil que és. Aquí teniu un anàlisi de l'oli que veneu. Cada dia, quan us cobra amanida, es feu oli i això són els àcids grassos d'aquest oli d'oliva. I aquí tenim l'esteàric, l'oleic, el monoleic, cada un té una funció, una quantitat, i a més una funció fisiològica que és la particular d'aquest aminoàcid. Sabeu que els insaturats són millors que un botulisme saludable que els insaturats. Per tant, això ens permet fer moltes coses. Hem de saber la qualitat del que mengem. Cromatografia de gasos ens serveix per una cosa, cromatografia de líquids per una altra. Hi ha una barreja que ens serveix tant d'una tècnica com l'altra, la podem fer servir per una. Quan la combinem amb l'espectrometria de masses passa el mateix. Endavant. Quan això ho combinem amb un espectròmetre de masses com a detector, utilitzem una computadora i tenim un sistema que és totalment automàtic. Llavors, fixeu-vos el que ens passa. Tenim, i això us ho repetiré després al final de la presentació, fixeu-vos bé, tenim el pic cromatogràfic i tenim l'empremta dactilar de cada pic. Aquesta empremta dactilar, aquesta fotografia molecular, ens la dona l'espectre de masses. Per tant, tenim en aquest eix el cromatograma, cada un dels pics, i en aquest altre eix tenim tot l'espectre d'aquest, que és aquest espectre d'aquí, que es correspon a la identitat molecular. Quan jo veig això, veig una colla de pics,
de masses diferents, l'últim pic és la seva massa molecular, aquests són masses fragment i aquests són masses fragment cada un d'ells. Clar, si veus un cerebel, dius, oh, aquell és el 70, 90, 92 d'aquest tros d'aquí, el 70 és aquest tros d'aquí. Per tant, això, clar, es fan fent, és com el radiòleg que està fent radiologia, oi? Mira la radiologia i diu que vas tancant o te vas tancant. Nosaltres mirem això i sabem què és. I podem interpretar. Com tenim avui dia tot el potencial de computació, les màquines s'ho miren, comparen espectres i llavors ho diuen ràpidament el que hi ha i no el que no hi ha. Aquí, endavant. Dit això, aquí teniu una imatge d'un equip d'última generació, que a més de combinar el cromatògraf de gasos amb l'espectròmetre de masses amb el seu sistema robotitzat d'introducció de mostres, en aquest cas veieu que el cromatògraf de gasos està combinat amb un cromatògraf de líquids. I això és una novetat mundial. Això ho hem fet aquí a Catalunya, ho hem fet a ICAS. És patentat. No s'havia fet mai abans. I és d'alguna manera la culminació de tota una vida de dedicacions. Mèrit d'aquesta vida. Sí, altres coses. Endavant. Perquè veu un exemple pràctic d'això. Aquí teniu el gran problema de la joventut és el de les drogues, de la marihuana, de la cocaïna. Us he posat un exemple de cocaïna en col·laboració amb aquests estudis fets en col·laboració amb les oficines policies. Aquest darrere vam presentar a l'AICEF a Mèxic fa un parell d'anys. Va ser una de les conferències més impactants perquè vam fer l'anàlisi complet de cocaïna d'aquesta que els traficants venen al carrer. I vam trobar-hi un munt de coses. Vam trobar-hi del clorhidrat de cocaïna, productes naturals com la tropocaïna, com la procaïna, la norcocaïna, però n'hi havia pilocetam, això no surt de la cocaïna, això són materials que hi posen proper. I aquí veieu el que surt en la pràctica d'un anàlisi d'aquests. Tenim tropocaïna de la pròpia cocaïna, i ho trobem, comparem l'espectre amb una llibreria i dius, identitat total, el computador de calcula i et diu, això té un 95%, 99% d'identitat, per tant, és tropocaïna. I llavors aquí tenim pilocetam, levamisol, fenocetina, biscafeïna, 50.000 coses més. Per aquest pobre desgraciat que es posa aquesta cocaïna i li diu que té una sobredosis, el que té és un xoc anafilàctic de totes les porqueries que li foten per terra. I moltes d'aquestes són inclús productes anticarcinogènics. S'han trobat del que no us podem imaginar. Quin interès té per la policia? Que pel perfil podem veure quin és el tipus de cocaïna, quines poden ser les poques rutes de distribució, si és una eina fabulosa per toxicologia i per la part de la policia científica. Endavant. Els bons resultats. Què hi van trobar a les mostres del Lluna? Què vam trobar en els meteorits que van caure en el període de febrer i setembre del 69? Al febrer cau el meteorit Pueblito de Allende, prop de la frontera amb Mèxic. L'Armando Irametegui, en Pau Descansi, del Museu de Ciències Naturals de Houston, em va cercar i ens va donar diverses mostres. L'Armando, després de donar, jo vaig anar a buscar aquestes mostres al Museu de Ciències Naturals de Houston i llegeixo a la premsa al cap de 3 o 4 dies que l'havien assaltat i l'havien mort. A Houston teníem una mort violenta cada dia. L'Armando era, a part de ser el curator del Museu de Ciències Naturals de Houston, era d'afició, era astrònom. I en aquell moment va passar un dels cometes, el Halley, Sato i no sé què, un nom raro, que tenia 3 autors, no me'n recordo el nom, i l'home se'n va anar amb la seva caixeta, amb el seu telescopi. Sabeu que Houston és tot una gran llanura, un altiplà, tot el nivell del mar pràcticament, i fins que no vas a Austin, prop d'Austin, al mig de Texas, no tens uns pilers, muntanyetes, que són de 2 metres, que són vegades, sense contaminació lumínica, que era el lloc que podia veure una mica més en pitjor. Però va tenir, podien les gràcies de tenir un pitxasso, aquesta pana, va anar a la gasolinera, va demanar l'ajuda d'uns nois que passaven per allà, el van ajudar a ben morir, perquè al cap de 2 hores que va tornar, doncs el van prendre la caixa i el van deixar anar. Això és que tinc molt de temps. El juliol de l'agost es van arribar les mostres de l'Apolo 11 i al setembre va caure el meteorit Murchison, que va caure precisament el dia del meu cumpleaños del mes de setembre. I dic que vaig dir el mateix això que vaig néixer, 50 anys més tard. Els que estudiaven els orígens de la vida, aquest any 69, ens va tocar la loteria còsmica.
Fixeu-vos que mai hi havia hagut un meteorit que és tan a prop d'on estàvem nosaltres, la frontera amb Mèxic, Polillo de Allende està a l'estat de Chihuahua, i les mostres de l'Apolo i al setembre ens cau aquest altre. I aquest altre era un compendi de química orgànica. O sigui, aquí tenim els 3 astronautes, l'Armstrong, a Collins i a l'Aldrin, i els donem doncs, les gràcies per haver-nos facilitat tot aquest món de fotografies que alguna la veurem al final, i sobretot aquestes mostres que ens van donar molta informació de l'origen de la Lluna, de l'origen de tot el que és el cinturó d'asteroids, que la Lluna està bombardejada per meteòrits, i el que no trobéssim pràcticament res va ser quan la vam trobar, perquè jo estic segur que a la Lluna hi ha matèria orgànica, només vam trobar el mínim que hi va de la implantació del vent solar, que ara us ho explicaré a continuació. Tot el que us presentem a partir d'ara són datos que estan publicats i formen part fonamentalment d'un recull en què en Joan i tots aquests autors van ser els partícips de tot aquest món. Aquí va ser el dia que vam anar a buscar amb en Joan les mostres de la Lluna, que era un estudiant del Joan, que treballava al mateix Lunar Receiving Lab. Nosaltres hi teníem entrada directa, perquè evidentment tots eren de casa. Quan jo anava aquí anava a veure un company meu, o sigui, el Don Flory. El Don Flory a més va muntar la primera companyia als Estats Units, Spectrix Corporation, i va ser una companyia que va fer anàlisi ambiental a Texas. Això va ser anecdòtic, però us ho explico ja. En Joan i jo ja les mostres de l'Apolo 11 a la Universitat de Houston i a la conferència de premsa, que veieu que es va posar amb dos aquest dia. Tot això ho vaig dissenyar jo, amb suggeriments de tots de l'equip, però el responsable vaig ser jo. O sigui, aquí va ser la conferència de premsa, jo vaig inventar aquest títol de vials que dictava des de dalt, esmerilats, doble vidre, amb una cambra que anava buit, i com ho volíem tenia un sistema de purga amb heli de màxima puresa. No hi havia cap problema, tot era molt seriós. En Joan em va donar el privilegi de ser el primer en tocar el pal les mostres, una revolet del vidre, que havia deixat tot preparat allà, posar un micròfon, una espàtula, per posar això d'aquest tub que tenia a la mà, per passar-ho aquí dintre, i hi havia una curiositat immensa, perquè també tots els secretaris del departament, i en Joan li diu, i alhora em va fer responsable de les mostres de la NASA a la universitat. De manera que quan jo anava per l'Apolo 12, 13 i 14, la NASA em va fer rutina. Recordo que un dia, tornant de Clear Lake, jo tenia un cotxe esportiu, que encara el tinc, que me'l vaig emportar com a trofeu de guerra d'aquesta etapa, està aquí ben etern, un dia d'aquests us l'ensenyarem. Doncs anava, a més era del color vermell, anava per l'autopista, pendent que no se'm condomessin les mostres amb excés de velocitat. Em parla un policia, que em diu, sento que l'havia de posar una multa, i miri, soc l'any de tal, les credencials de correcte, la credencial de la universitat, la credencial de la NASA, i em pot davant amb el seu company, em pot allò de la motorcade, que tira de fins a la universitat. No vaig passar mai tanta vergonya quan arribava a la universitat amb els dos policies davant. Bueno, qualsevol cas, era Amèrica, ja sabeu com són els americans. Endavant. Aquí ja teniu una altra mostra del que fèiem. Vam fer tot. Vam fer evolució dels gasos en funció de temperatura, i ja veieu que a baixes temperatures sortia el pic de CO2. Com més incrementàvem la temperatura, es anava reconvertint aquest CO2 en CO. Penseu que tot això ho havíem de fer, no hi havia ordinadors, tot eren escans manuals, amb pel·lícules que s'havien d'imprimir de tipus fotogràfic, amb uns oscil·loscops que eren... És una tecnologia totalment diferent del que utilitzem ara. Havíem d'agafar cada un dels registres, manualment era tot una cosa de xinos, era una cosa ben laboriosa, ben tediosa. Aquí trobàvem, havíem de veure les masses, aquí vam trobar el metà, i aquest metà ens va crear la preocupació, és metà indigènic o és metà que ve de descomposició de carburs. I llavors aquí vam fer una primera, li vaig suggerir a en Joan si podíem
fer una digestió amàssic del clorofluoril, ja que un dia se'n va il·luminar i dius, home, si ho féssim en fluoril, clar, sortirà el 4 també, però si fem un deuterometà ens sortirà CD4, i això ho podré veure, perquè el deuteri té un pes molecular de 2 i el deuteri de 1, per tant ho podem veure. Molt bé, em diu, home, vosaltres estudiants sempre penseu en petit, pensa en gran, Josep, què necessites? Dic, home, doncs a mi no m'han demanat $10.000 per un cilindre de CD4, amb una empresa especialitzada que feia... I diu, tira endavant! Doncs mira, van fer-ho i van poder esbrinar que aquest metà que trobàvem era un indigènic i que n'hi havia també de descomposició dels seus pulmons. Per tant, van veure els dos. Segueix. Això, per cert, no vull donar les gràcies a un altre de Lleida, el Ramon Segura, que ha estat catedràtic de fisiologia i bioquímica a la Facultat de Medicina, i que el dia que estava fent jo això passava per aquí, i tinc que fer una fotografia junts. Aquest va ser el muntatge, aquest era el forn de l'LTV, i aquí veieu com ho feien P3, 3 amb el seu xarxant, amb el seu tub, aquí dos estubs, pica, i aquí hi havia un sistema que ens vam inventar, que era com un dit doble, un dit gros, on hi posàvem l'àcid, que hem altre la mostra, havíem d'evacuar primer tot plegat i llavors vaig trobar unes vàlvules Toggle que no tenien solenois, això no existeix per nosaltres, doncs vaig fer-ho manualment. N'hi ha dues i tocava l'altra. En aquell moment, per tant, vam fer que el gas portador pogués passar per dintre i treure'ns tot això. Aquí aquest va ser, no tinc registre que hi hagués mai hagut abans aquest sistema de reacció en línia GCMS. Avui això ho fem nosaltres d'una manera avançada amb els nostres equips. Per tant, fem reacció en línia GCMS perquè hem seguit aquesta trajectòria de no estar tan separats. Aquí tenim els resultats d'aquests indigènics, d'això, aquí sortia segons l'àcid utilitzat, fosfòric, sulfúric o clorhídric, o deuterofluorídric, podem treure distintes molécules. Tot això està reportat, no vull pensar més, i endavant. Aquí tenim les fotografies de tots els imatges que van sortir al Houston Chronicle, aquí està ja a punt d'acabar el doctorat, endavant. I ara anem al que va ser més interessant, les nostres coses no van donar molt poc, perquè va ser la primera cosa que un meteòrit publica de Guenya que us he portat un tros, com us he dit abans. Aquest meteòrit, això és el que diem la crosta de fusió, i aquí és una peça interior. Aquest meteòrit va ser un meteòrit superabundant, ha sigut el meteòrit més gran que ha caigut recentment, i el van poder recollir en un moment de caure, o sigui, passeu la diapositiva. Va caure a l'estat de Chihuahua, Mèxic, el 8 de febrer del 1969, a les 005. Es va escampar en una àrea de 8 per 50 quilòmetres quadrats. El pes total aproximat recuperat excedeix les 2 tones, equivalent a un cotxe que van treure a velocitat increïble. Quan entrem aquesta velocitat increïble, es fragmenta, cauen en s'escapa. Llavors té aquesta crosta de fusió que és fruit de l'entrada. L'entrada de la nostra atmosfera se resfalta, queda aquest color brillant, queda cremat, i es veu claríssimament. Però la propera fotografia del Murchison es veu el mateix. El contingut de carboni d'aquest és molt petit, al voltant del 0,3%. La matèria orgànica extraïble amb dissolvents era de 2 ppm, fonamentalment hidrocarburs alifàtics. Per piròlisis GCMS, quan fem col·laboració amb uns científics, un de nom espanyol, era exafardita, es deia Levi, van ser molt amics, que treballava a McDonnell Douglas, ells van tenir un sistema de piròlisis i van fer per primera vegada piròlisis GCMS, i van trobar hidrocarburs aromàtics. Aquests hidrocarburs aromàtics no sabien tampoc si eren originals o no, però va ser interessant, perquè ja em vaig animar, diguem, ja era d'hora de dir, hem trobat una cosa que diu que hi ha traces, però n'hi ha. I clar, al 97 s'hi van trobar més compostos, que ja són d'altres moleculars, de C60, C70, fularells i fularans, i polaromàtics, policíclics aromàtics. S'hi han trobat més de 70 minerals, dels quals 13 són nous, i és el contenidor més gran caiguda mai i un dels més estudiats juntament amb el professor.
per tant vam estar de sol. Però bé, davant. Veus, aquí veiem la crosta de fusió com està reclamada, aquesta és del Murchison. I el Murchison ens va donar tota l'evidència d'aminoàcids d'origen extraterrestre, i és la primera evidència que hem tingut en el món triat actual. Del Murchison no us n'he portat cap postre, tinc una petita quantitat, molt petita, i aquí hi havia de tot. El més interessant que vam trobar va ser, i això és ja del tesi doctoral, van ser aminoàcids. Aminoàcids. I vam trobar aminoàcids de tota mena, els proteics, no proteics, i quan jo feia els espectres de masses me'ls inventava i buscava. Vaig fer al revés, no era de trobo això, sinó que m'invento l'estructura d'un aminoàcid i busco en l'espectre els tenien tots solapats, ja veureu els cromotogrames, era una bestiesa. Per tant, segueix, aquí he posat algunes fórmules. Aquí, mira, això és de la meva tesi doctoral, això són els hidrocarburs alifàtics. N'hi ha tants, i n'hi ha tanta quantitat que aquí ja tenim aquest suadix tan gran que se'm despenja de la línia base perquè tinc massa quantitat. Perquè els cromotogrames no diluïts, perquè us doneu compte de la quantitat que hi havia. I això són els aromàtics, igual, o sigui, un farcit d'aromàtics. I això són els aminoàcids, farcit d'aminoàcids. Jo estic parlant de tècniques en quin moment ja eren avançades al seu temps i que havíem estat nosaltres millorant les tècniques sobre les que es basava, perquè havíem mirat els cronogrames, havíem mirat els espectròmetres, les interfaces, havíem mirat tot per arribar als màxims nivells de detecció per les mostres de la llum. Per tant, teníem els equips a estat de la tècnica, el més avançat que es podia fer. I aquesta escola, que és el que ens ha permès després, seguia amb l'explotació del que us explicaré a continuació. En realitat, aquest meteorit és un compendi de química orgànica amb un estimat de més de 50.000 compostos aquest any. Cada any es fa un simposi i aquest any el poble de Murchison, a Austràlia, farà una celebració especial del 50 aniversari també. Potser us m'invitaràs allà. Alguns dels resultats del període aquest, i que estan recollits en la tesi, són els anàlisis del Apolo 11 i 17, la presència de gasos hidrogènics, la superfície de l'una, la reducció de CO2 i CO, la síntesi abiòtica d'hidrocarburs, això que us he explicat abans del Fischer-Tropsch, i sobretot els meteòrits, i la primera evidència de matèria orgànica d'hidrocarburs i aminoàcids d'incontrovertible d'origen extraterrestre. Això és la primera vegada que ho hem tingut evidència certa. El recull de la bibliografia de l'any 71, això és del currículum d'en Joan Oró, he agafat la seva cura això m'ho va passar per cert un altre veí nostre d'aquí de Cerdanyola, el professor Ricard de Guerrero, que també el que més abans dels fills que es coneixen, vam tenir-lo a Westport, el fill del Guerrero, va estar també a Westport, també es va trobar a Filadèlfia. Mira, jo tinc aquí, és a l'estraneta, amb tota la falta d'humilitat, tinc 5 publicacions de les quals n'hi ha 2 en Nature. Clar, tenia 26 anys i 2 publicacions en Nature i ara podia haver dedicat només a viure de cultura. Per tant, no ho vaig fer. El fet ha sigut ajudar-me a la vida com a estudiants. Aquí, del 73 a Barcelona, vam fer la 4a conferència sobre els orígens de la vida i el segon simposi de la Renals. Preguntareu per què. La conferència dels orígens de la vida em van fer secretari i vaig ser honrat pel Joan perquè presentés el pont d'or per venir a l'Autònom. Llavors va dir, vine cap aquí, a més et fer secretari d'aquest congrés, m'has d'ajudar a organitzar-ho. I bueno, no vaig agafar en sèrio, vam fer les dues coses, vam tenir universitats, vam recollir, vam tenir 10 premis nous. Ara us tenim la fotografia que jo també estic allà envoltat pel CB8, etc. Assistència de premis, recent incorporat com a professor gran de química analítica i d'investigació a l'IBF, on vaig començar a estudiar metabolòmica i compaginat amb els meus estudis de medicina. Fins al 77 que me'n vaig anar al món empresarial. Per què Duran Renals? Us preguntareu. Duran Renals tenia és el darrer, sabeu? La història és aquell home tan ben parit que està al cavall de Montjuïc, és el model és en Duran Renals de jove. En Duran Renals tenia la teoria vírica del càncer. Llavors vam fer un simposi en memòria de Duran Renals
i alhora abundant amb això. I un dels premis Nobel que va venir va ser Temin, que us l'ensenyaré davant. Aquí és el Saló de Plens de l'Ajuntament de Barcelona, sembla que soc jo. Aquesta és la vídua d'en Duran Reynolds, que treballava a l'Oswald Kettering Institute de Nova York, en Joan Oró, en Severo Ochoa, el Melvin Calvin i per tot darrere allà en Temin. En Temin va morir l'any 75 i ens va treballar que tot sumava, llavors, tot sumava. Ens va dir, aneu en compte el càncer de pulmó, el càncer de pulmó. Ell no havia fumat mai i va morir de càncer de pulmó al cap d'un any. I les paradoxes de la vida, però jo me les recordo de moltes altres coses que realment tenia el Barin, hi havia molts candidats al Premi Nobel. El Nobel sabeu que havia estat proposat com a Premi Nobel diverses vegades. Molt bé, doncs aquí acaba la història d'aquest premi i ara entrarem a el que és l'última part de la conferència, que és la industrialització del coneixement. De tot això que hem après, què no hem sabut fer? Bé, doncs això que us explico aquí. Al 78 vam desenvolupar la cromatografia capilar d'alta resolució i baixos nivells de detecció. Això ho vam fer perquè, com nosaltres treballem a nivell de traces, les columnes empaquetades no ens anaven bé, per tant tot ho havíem de fer columnes capilars. Les columnes capilars tenen l'avantatge que a més ens incrementen la detecció absoluta, perquè els pics surten més estrets, hi ha més massa per unitat de temps i tenim més relació senyals-color. El 71 vam fer el primer cromatògraf de gasos, el 85 el primer de líquids, el 98, que és la tessina del Roger, amb els sistemes de comunicació, vam fer el primer robot multimodal de la història. Això són primeres vegades que ho hem fet amb antelació a tothom. Per exemple, el cromatògraf de PLC no és que fos el primer PLC, és que era el primer PLC que tenia la formació de gradients a baixa pressió. Tothom ho feia amb alta pressió i nosaltres vam fer-ho a baixa pressió. I avui tothom ho fa a baixa pressió. D'això no estem molt orgullosos, perquè no és que sigui broma, i no ha sigut mèrit meu, ha sigut mèrit de l'equip de treball. Té una dignitat a posar tots els directors d'orquestra i a posar-vos la idea, però no us podeu imaginar la creativitat que té aquest país nostre. No us podeu imaginar la quantitat de neurona útil que hi ha. I aquí vam fer el primer cromatògraf enllaçat amb espectròmetres de masses. I com teníem l'experiència certa perquè aquí al costat, al país del costat de la Catalunya Nord i a París hi havia també talent, ho vam anar buscant ara. I per tant, quan no ho hem sabut fer, ens hem sabut recolzar amb altres persones i les hem contractat perquè ens ajudessin. No hem pogut reinventar la roda, només ho hem fet per millorar. I aquí, per exemple, vam treure el primer sistema combinat íntegrament digital, íntegrament per control remot. No us podeu imaginar el que és això. És a dir, el Roger, des de la seva computadora, pot controlar qualsevol de les màquines que hem generat d'aquesta generació des de qualsevol lloc del planeta Terra mentre tingui una línia telefònica estable. 100% de control remot, 100% controlable des de... No hi ha hagut encara ningú que hagi arribat al 100%. La traducció analògica digital de tots els automatismes no és fàcil. Hem de fer escombrats, hem de fer moltes coses. I aquí estem més orgullosos d'aquest sistema multidimensional HPLC GC-MS amb reacció en línia. Això ho hem patentat conjuntament amb el Consorci Superior d'Investigacions Científiques i amb la de Castella-La Manxa. Nosaltres col·laborem amb tothom. Aquí vam trobar, ho hem fet també col·laboració amb l'Universitat d'Oviedo. I aquí tenim el primer sistema automàtic de derivatització alhora, el 2012, i el 2013 vam iniciar el desenvolupament de l'escàner molecular de cos sencer. I amb això hi dedicaré un minut, perquè crec que és de les coses. Aquí hi ha hagut projectes recents, perquè dius això, que a més es ven, doncs aquí tenim alguns projectes recents de la Universitat de Lahore, d'Indonèsia, la Universitat de Túcia, Itàlia, el HCSR, que és el CSIC de Deix, que ens estan comprant 2 equips més, el BARC, que és el Bangalore Aerospace Research Center, que és el segon centre de l'Índia, on fan tota la reconversió de la comissió d'energia atòmica en temes mediambientals, etc. És una empresa petita, però una empresa que s'estudia. Clar, aquí tenim una mica el que hem fet. Els nostres equips no són com els altres, nosaltres hem fet equips que són intercanviables, els mòduls, no hem fet ergonòmics, hem fet que tot això es pogués acoplar entre ells i que tot això es pogués automatitzar en conjunts que
es poden modernitzar, ho han fet d'una manera una mica diferent, afegint valor. Aquí teniu l'evidència del primer tornatori de líquid, va ser el primer que va tenir un forn, el primer que va tenir versió a baixa pressió a l'any 85 i ens el van qualificar com a estrella de la tècnica després d'Espanya. No ho dic jo, això ho diuen els organitzadors d'aquests simposis. I aquesta és la màquina última que us he explicat abans i que us explicaré una mica més de detall. Aquesta màquina funciona, si poguéssim posar la il·lustrat, espera un moment que farem una cosa. Seguirem i us ho il·lustraré perquè veureu les molècules en moviment per primera vegada. Així ens quedem ràpid. Això ho hem recollit les revistes més especialitzades com és el CGC, endavant. Ho hem donat com a... I aquest és l'escàner molecular de cos sencer. Això és una il·lustració. Hem treballat amb la part de gasos volàtils i la propera il·lustra una miqueta més bé tot el potencial d'aquesta tècnica. Com us heu vist abans, de cada mostra traiem el cromatograma i l'espectre. Ara imagineu-vos que això ho fem balalè i ho fem pels compostos volàtils, semivolàtils i no volàtils. Per tant, traiem un perfil metabòlic complet de tot el que pot ser funció pulmonar i part de funció digestiva, perquè els ajudants de la soft. Aquí podem tenir de l'orina, el mateix, tot el que s'excreta. Podem veure la femta, podem veure el plasma, podem veure qualsevol femta, però podem veure l'encefalorraquidi. Ara imagineu-vos si tot això hi poso intel·ligència artificial i comencem a tractar això amb Big Data i fem fotografies moleculars. Us imagineu quin potencial que té això? No és això un somni? No, això és una realitat. Aquí el que hem de fer ara simplement és normalitzar la metodologia, però aquí havia de gastar 20 milions més. Jo em vaig gastar 10 per desenvolupar la primera màquina i hi havia més. O sigui, jo segueixo tenint vocació de pobre de per vida, però els meus fills no. Per tant, animeu-los a que segueixin. Bueno, és un poder per buscar inversors, Potser sí. Potser sí. El telèfon al final de la pregunta. No, però hi porto unes quantes targetes per ser cas. Sempre no d'estar preparats. Endavant. Naturalment és l'hora de donar aliments, els meus tutors, el professor Joan Luis Oliva de Direcció, que ens va donar. Els altres professors del Dret de Houston, de l'MIT, vaig tenir la sort d'estar a l'MIT, també amb el professor de l'Alpina, amb el Ron Hatch. El Ron Hatch ara dona un premi que veiem una vegada cada 2 anys a l'Associació Americana de Química, a Pittsburgh. A la Universitat d'Indiana vaig estudiar també amb el Fabio Lafferty, el que és l'interpretació d'espectres de masses. Els companys de tesi de Departament de Química Orgànica, específicament el Harris Richardson, que va ser el meu primer soci quan feia el Harris de jueu, millor dit, amb el seu germà, amb el Don Flor i amb el Wilfred Koenig, va muntar la primera empresa de serveis, perquè jo sabia cromatografia, espectrografia, teníem això, vam trobar un financer, que a l'estat de Houston hi havia una cadena de supermercats que es diu Rice, i aquest senyor ens va fer de tutor, un altre jueu, que estava molt bé fent negocis, com els catalans es feien molt, i em va dir, mira, ho heu de fer d'aquesta manera. Nosaltres vam dir, això no ens afectarà a la universitat, llavors d'aquesta manera no. Jo me'n vaig anar, vaig veure les accions, el Koenig se'n va anar a Alemanya i es va donar les accions, quan ens vam anar, al cap de 3 anys es va vendre aquesta empresa per $26 milions. Ha sigut el gran negoci que he fet a la meva vida, per la meva vocació. Jo estudiant medicina vaig perdre el 20% de $26 milions. Sí. Evidentment, no vull deixar d'agrair el que ha sigut la Madelon, que l'ha acompanyat, la petita Florència de Navarro, que va acompanyar, quan jo estava donant un curs aquí a Barcelona, la va acompanyar a tenir la primera fita. O sigui que no us ho perdeu. El Pasqual Maragall, el Lluís Recoder, l'Emili Gelpí, el Wilfred Koenig, el gran amic, el Harmon Líbic, el Ramon Segura, a tots els col·laboradors i els clients en més de 100 països. No vull oblidar tampoc les càmeres de comerç, i sobretot la de Sabadell i la Terrassa. Sabadell es va donar el primer premi d'innovació, no me'n recordo perquè va ser l'any 77 o 78, els primers, i la Càmera de Terrassa ens ha donat els 3 premis que són les empreses úniques del Vallès que la té, el Premi d'Innovació, d'Internacionalització, el que va fer més gràcia és el de responsabilitat social corporativa, perquè jo mai havia pensat en això de la igualtat, de no havia pensat, i vaig ser l'informe, però resultat que tenien més dones que homes, que les dones havien estat en càrrecs
de responsabilitat i per tant tenia minusvàlids també, que tampoc m'havia donat compte. O sigui, l'empresa ha sigut normal, com crec que és un reflexe transversal de la societat. I evidentment aquí et poso una última fotografia d'uns dels meus nets, això per vosaltres, nois. Tot revisant els papers ho he trobat, no parlo d'avi, no vull que parleu d'avi, però us vull dir una cosa. Quan va néixer la vostra mare, la vostra tieta, va venir sota el braç, va venir amb una factura de $1.000. I això era el preu de la medicina privada als Estats Units. $1.000 en aquell moment és com podríem posar 40.000 euros ara, una cosa així, o sigui, una bestiesa. Jo guanyava $250 al mes, o sigui, imagina't, havia de treballar 4 mesos seguits per pagar la factura de l'hospital, sense poder menjar res ni poder pagar el lloguer. En Joan, amb un gest de sensibilitat, es van inventar, ho estaven organitzant, la veritat sigui dita, amb un grup de patrulers que es havia pensat de fer un primer premi de la Texas Steel Society. La forma de justificar les festes aquestes que es feien d'espanyols i americans, doncs sobretot el món del petroli. I em van donar aquest premi, que vaig ser beneficiari. I això es va ajudar a pagar la factura de l'hospital. Els Houston Post va recollir i Barcelona surt 2 vegades, veieu? Aquí diu que Quim de Sarrià, Barcelona, i aquí que jo soc de Barcelona. Ara, sabeu que jo no dono mai consells. Jo sempre he considerat que considerar és un acte d'arrogància. Jo dono opinions. Si us val, la meva opinió és que si treballeu honradament, sempre al límit de les vostres capacitats, gaudiu cada minut del que decidiu fer. És una obligació gaudir, disfrutar. És obligació. Amb passió i no perdeu mai el sentit de l'humor, davant de qualsevol entrebanc sereu més feliços. Només us garantís això, sereu més feliços que si no ho feu. I, tant com jo avui mateix ho he estat compartint amb tots vosaltres aquestes vivències, aquesta mirada enrere, que és la primera vegada que ho faig, com us he dit abans, amb algun de vosaltres, en aquests 50 anys. Us dono les gràcies i a més pels joves l'última diapositiva. I aquests procés serveix per tot. I sobretot, estimeu la casa de tots, aquest vell planeta. Gràcies. Fantàstic, però a tots els nivells, la veritat. La teva història, la teva iniciativa, la sort que també vas tindre d'estar en aquell moment on tenies que estar i la teva constància. I després com has ampliat tu també l'aspecte amb la cromatografia, no? Vull dir que realment els metges sí que tenim molta sort de totes les analítiques que feu vosaltres, no? I preguntes, ara preguntes de tot tipus, estàs preparat per tot tipus de preguntes que et puguin fer. Fons? Una pregunta que tinc curiositat. Que trobéssiu aminoàcids d'aquest meteorit a Murchison, què significa exactament? Que pot haver vida extraterrestre? Quina importància té? Aquesta és una molt bona pregunta. Jo em dic que la vida és inevitable quan es donen les condicions adequades. I aquí el que tenim són els constituents bàsics perquè es pugui donar la vida en altres llocs del sistema, el que és l'espai sideral, tot aquest que diem l'espai còsmic. A on? Mira, això és tan complex el món aquest, i ara parlem ja de la teoria dels universos múltiples, dels forats negres. Quan un estudiava la llei de termodinàmica deies primer principi, segon principi, tercer principi. I es preguntava, i si quan els sistemes són tancats, si els sistemes són oberts es comuniquen entre ells, però i si només el sistema és infinit, només n'hi ha un? On va parar tot l'accés d'energia? I on va parar l'entropia aquesta que genera el tercer principi? No existeix el tercer principi, o les meves idees és que hi havia d'haver un altre univers. Per tant, parlem d'un tot molt heterogènic. Parlem també d'una capacitat de la ment humana de pensar en petit. O sigui, som molt antropomòrfics. Nosaltres ens hem de plantejar les coses d'una altra manera. Hem de deixar de pensar com nosaltres som
i agafant com a referència el principi i el final de les coses i que tot té un origen i tot té un final. No, aquí les coses no són. I la primera cosa que hem de pensar és que som antropomòrfics, pensem d'acord amb la nostra escala vital. Per tant, pensem en gran, pensem en una abstracció, pensem en gran, pensem en abstracció. Llavors tu trobes el que dius, aquí la Terra per què s'ha donat la vida? I quina evidència tenim científica de que hi ha hagut els ingredients per la vida? Sabem que hi ha matèria orgànica en els cometes. Els cometes són una font de matèria orgànica cap a la Terra. Sabem que l'espai intersideral està farcit de matèria orgànica, perquè ho veiem per radiotelescopis i veiem que en el procés aquest d'agregació, d'implosió i explosió del Big Bang, sabeu que això com funciona, oi? Hi ha l'energia que es condensa i llavors, bum, l'explosió i llavors hi ha l'explosió. Això és el que genera tots les galàxies, és un procés continu, s'està dominant altres curs de l'univers. Per tant, aquí en el nostre sistema, què ha passat? Que el Sol s'ha quedat en un punt, la Terra en un altre, Mart i Júpiter, entre Mart i Júpiter hi ha la cintura d'asteroides. Quan abans hem comentat l'edat d'aquest meteòrit és més vell que la Terra. Aquest meteòrit ens permet traçar els orígens per la seva data de quan va haver-hi aquesta implosió i explosió, és a dir, la formació de la nostra galàxia. I aquí hi hem trobat aquesta matèria orgànica condensada dintre del propi cos del meteòrit. Què vol dir això? Que n'hi ha molt més a moltes altres parts. I aquí a la Terra, a més, per la seva posició relativa amb el Sol, hi ha aigua. I aquí en l'aigua, amb la matèria orgànica, i quan hi va haver la primera matèria, la Terra primitiva, doncs hi havia moltes descàrregues elèctriques i es va crear unes condicions perquè sorgís la vida. Aquesta vida és inevitable que sorgeixi quan hi ha aquestes condicions. Llavors, els ingredients hi són. Doncs què has de fer? És buscar, se busquen planetes que estiguin en relació a l'estrella principal a la distància més o menys com aquí la Terra, perquè és un model a seguir, però hi poden haver conceptualment altres formes de vida. I això vol dir que no han d'estar necessàriament basades en la química del carboni tal com la coneixem. Per això tornem a pensar en aquest principi antropomòrfic. Aquí el que és interessant en aquest meteòrit és que hem trobat tota mena, o sigui, és una síntesi bestial, o sigui, és que quan no fem el laboratori no fem tanta barreja de materials com els que es fan aquí. O sigui, és increïble, són 50.000 compostos que s'han trobat en aquest meteòrit, 50.000. I aquells cromatògrams que heu vist, en el meu cas, doncs ja us demostren que hi ha diversos centenars, per no dir milers de substàncies, unes en més quantitat i altres en menys. Per tant, la significació en curt de què vol dir que hi hagi aminoàcids és que hi ha precursors perquè s'acceleri el procés de constitució de vida. Entens? Sí, perquè la segona pregunta seria i com es reorganitzen aquests per començar a fer membranes i començar a fer proteïnes. I llavors hi ha alguns grups, per exemple el Cyril Ponnamperuna, que ha treballat en aquesta química prebiòtica buscant sistemes d'aglomeració. Hi ha hagut molts grups de treball, i hi ha molts grups que estan veient dintre de les fases aquestes inicials com es poden anar decantant els primers eslabons d'aquesta cadena, els primers, els primers enllaços d'aquesta llarga cadena. Gràcies. La idea de que la lluna en té molts, però no van caure en allò. Exacte. Pot ser. És que jo estic segur que si haguéssim trobat un altre meteòrit, segons els cràters que haguessin anat, el lloc que van anar a l'Apol·lo 11 és un lloc que té una marca de la tranquil·litat. Però... Sí. Perquè fixeu-vos aquí si n'hi ha d'impactes meteòrics. És bestial. Si això és la lluna, i això és el Terra, això és una fotografia real. No és il·lustrar, no, és una fotografia real. Fixeu-vos el que té d'impacte, n'hi ha de grossos i petits. És evident que hi ha matèria orgànica a la superfície de la lluna. El que passa és que no hi ha aigua i a més a més la lluna és hostil al desenvolupament perquè està subjecte a un buit molt elevat i a una alta temperatura. Tu si vols netejar una cosa, què fas? La subjectes a escalfament i a buit. Doncs aquí està, escalfat i a buit. O sigui, tot el que hi ha és en marxa. Per això l'Andes deia que ell li donava un tros de lluna que se la menjava.
si hi ha algun bacteri, no hi haurà res. Si tranquils que no hi haurà res. Sí, endavant. Bueno, jo que he estudiat dret i em dedico a les finances sí que he fet una retrospectiva al BUP. Puc assegurar. No. La meva pregunta segurament no serà molt científica, però tants anys mirant pel·lícules de la Lluna, a l'espai, la meva pregunta seria què buscaven els americans? És a dir, guanyar la carrera espacial o buscaven coneixement, descobriment? I dos, si jo que em dedico a les inversions i tot això, jo miro i dic, ostres, aquí no veig pisos, no veig perforadores, no veig excavadores. Va ser un frustre perquè, en el sentit de per què no hi ha res a la Lluna? És a dir, per què l'home va arribar, va trepitjar, va agafar mostres, va marxar i no hi ha tornat? Sí, bueno, hi ha coses que no es puc contestar però que és opinable, és una opinió que dono però que pot ser bona o no. Quant a la primera pregunta, el motiu era fonamentalment polític per guanyar la carrera espacial amb els russos que havien avançat amb els americans amb la gosseta aquella, la Laika, i se'ls havia mort, després ho van ocultar i tot plegat, però estaven molt avançats. En Joan Orós corresponia moltíssim amb un científic rus que es deia Oparin. Jo vaig conèixer amb Oparin, que va escriure els tractats dels orígens de la vida, inicialment era un dels grans teòrics de tot el que hem parlat de l'evolució de la vida i dels orígens de la vida des d'un punt de vista molecular. La seva dona, per cert, va fugir i va ser encontrant coses que vaig encontrar en molts llocs. Per tant, els russos estaven en plena carrera espacial en aquell moment. Evidentment hi havia un interès científic i un interès tecnològic. O sigui, jo he tingut a la meva mà plàstics que després els havia industrialitzats però que venien pels recobriments que s'havien de posar a les càpsules per poder suportar les elevades temperatures que hi havia al tornar a la Terra. Plàstics que no es podien trencar de cap manera. O sigui, tu els estiraves, pel·lícules finíssimes, o sigui, hi havia un desenvolupament tecnològic enorme. Hi havia, per tant, sabia molt bé que posant diners en això hi havia un retorn en l'inversió a moltes àrees. Hi ha documents de la NASA que estan dintre del que diuen el Small Business als Estats Units, els petits negocis, que van generar molta activitat. Per exemple, jo recordo un dia que vaig anar a buscar mostres amb el Clear Lake, que em vaig trobar fullejant allà a l'entrada, perquè tenia d'esperar a vegades que haguessin una credencial, tenia una directa. Allà a l'entrada hi havia el plec de condicions per la bandera que van posar en l'Apol·lo. Va ser els primers viatges que vaig fer, que encara dic que no estava acreditat i vaig haver d'esperar. I em va sorprendre perquè era el plec de condicions i deia exactament com havia de ser la bandera, amb el plàstic que contés la radiació, que no sé què, que havia de simular que hi hagués vent i no sé què. O sigui, estava tot milimetrat. Això va ser un negoci per la persona que va agafar la bandera. O sigui, així és. Per tant, sí, hi va haver molts diners, però hi va haver molt d'estímul d'inversió. I en el fons, què hi ha a la Lluna? A la Lluna, ara fa poc s'ha descobert un lloc que hi ha un cràter immens, que hi ha hagut un meteòrit, hi ha un meteòrit que havíem estudiat al departament d'en Joan, que es diu el Canyon Diablo, és el Canyon del Diablo. Aquest és un meteòrit que és tot sec, tot ferro, ferro fosc, i dintre té uns nòduls de grafit, però n'hi ha de níquel, se sap que hi ha plata, hi ha or, hi ha moltes coses, o sigui que dintre dels minerals que hi ha. Només parlant de l'impacte meteòric, que s'han trobat meteòrics de molta espècie i dels minerals que hi ha, doncs ja capacitat de poder-ho explotar. Però per donar-la per passiva a la pregunta, podem afirmar que dintre de la política del Bush, del Trump, està de tornar a anar a la Lluna. Hi ha molt interès per part dels xinesos i per part de... També ho estudien ara com a plataforma per anar a Mart. Mart és el gran objectiu. I llavors volen fer una estació prèvia a la Lluna perquè el viatge seguit. Si tu fas primera parada, és anar a Barcelona passar per Valldoreix, doncs anem a la primera parada de Valldoreix i d'una a Barcelona.
que volen fer-ho primer a la Lluna i després de la Lluna com la Lluna té molt menys gravetat, l'alunissatge és més econòmic i tornar cap allà és més fàcil. No sé si contesto exactament, però això és el que vam afegir. Sí. Què és el que t'ha agradat més del projecte que vas fer? Què m'ha agradat més? Bona pregunta aquesta. Seria difícil contestar-ho, és la pregunta més difícil, perquè m'ha agradat tot, he disfrutat tant que posar-hi un ordre de prelació. Mira, jo em vaig emocionar moltíssim amb el Pueblito de Allende, perquè era la primera vegada que trobàvem matèria orgànica, encara que fos a moltes petites quantitats, que se sabia que no era contaminació. I a més em va fer molta il·lusió perquè jo m'hi havia jugat la vida, com aquí diu. O sigui, jo vaig començar la tesis contradint totes les teories del departament. O sigui que el més lògic és que no hi hagués hagut res. I quan va venir el Murchison és que ja vaig tenir la gran alegria. Llavors ja va ser orgàsmic, que diríem, que és un castizo. Però, per altra banda, el que més em va agradar va ser quan va néixer la vostra tieta, la meva filla, la Nuri, que vaig venir a donar un curs aquí i em vaig trobar amb una filla quan vaig tornar a la incubadora. Una altra pregunta? Bueno, jo volia preguntar, jo sabeu que soc de Lleida i el Ramon Segura, bueno, el Givert, l'Oló, el Ramon Segura, tots som de Lleida. El meu pare era molt amic del pare del Ramon Segura i la veritat us he de dir que jo estava del Ramon Segura fins més amunt, no? Perquè clar, era un exemple a seguir i era una fita molt alta, no? De manera que després me'l vaig trobar ja fent medicina, va ser el meu catedràtic d'afició, no? Però jo et volia preguntar en quin moment i per què vau prendre la decisió de tornar a vindre cap aquí? Si estàveu en un lloc insuperable, no, teòricament, què és el que us va fer tornar? No sé si eren les mateixes raons o no. No, jo vaig tornar per una raó molt clara. Hi havia un programa als Estats Units que es deia PhD 20 Program, a la Universitat de la Florida, que et convertien en doctor en medicina en 3 anys, perquè jo tenia un doctorat mixte, químic, biofísic i bioquímic. Llavors vaig escriure el doctor que organitzava aquest programa per vèncer el dèficit de metges que hi havia hispànics als Estats Units, la minority of Spanish, era petita, o sigui, faltaven metges, no d'Espanya. Parlessin espanyol, que poguessin atendre la comunitat aquesta. Llavors tenia aquest programa especial i clar, jo quan vaig descobrir això, jo vaig pensar que em volia dedicar a la metabolomica, que era el que a mi era claríssim que hi havia un immens. Per altra banda, tots érem conscients que el DNA codifica les proteïnes i que les proteïnes són els catalitzadors de tots els processos de metabolisme celular. Per tant, si hi havia expressió del genoma, on es podia trobar més fàcilment aquestes tècniques, era en el metabolom. Ara se'n parla, però quan jo vaig començar no em parlava ningú d'això. Per tant, això em va... I vaig començar a entrar en contacte amb un grup a Oslo, el professor Eltjan i l'amic meu, l'Igil Yellum, i l'Igil Yellum em va invitar perquè els ensenyés cromatografia capil·lar, vaig fer un espectròmetre de masses, però vaig estar 2 mesos allà, per l'hivern, i va ser molt interessant perquè em va ratificar. Ells van fer tots estudis de nens recent nascuts, tenen un programa encara avui en què tots els recent nascuts els congelen orina, plasma, cordó umbilical i tot això, i després veuen l'evolució d'aquest malalt, d'aquesta persona, fins que es mor. Van estudiant quina evolució hi ha hagut, els agafen mostra cada 4 o 5 anys, etc. Però per mi em va agradar molt perquè era tot aquest procés. Quan vaig, per no anar amb història, en el cas aquest vaig parlar amb el Joan i vaig dir, mira, és que em va explicar molt greu, em va fer una carta de recomanació excel·lent i en aquell moment va venir Villar Palací a Barcelona, a Houston. Va conèixer i em va dir que quan estava muntant la universitat si volia venir aquí. I li vaig dir sí per una condició. Jo estic a medicina perquè en l'altre lloc ja m'estan admetent i em van dir vas per a Willen, li vaig dir qui era,
i va ser molt fàcil. Vam completar una assignatura només, una bioquímica, que era la seva pròpia assignatura, i vaig començar de zero, fent tots els primers cursos. I això doncs, va ser la raó fonamental. Després ho vaig deixar perquè ja havia complert el meu somni, ja no sabia res del cos humà, i quan vaig fer histologia, vaig fer patologia, vaig fer microbiologia molt fort, vaig estudiar moltíssim, va completar el meu segle de coneixements bàsics. No he fet més metge més que amb els fills. Els he reservat amb l'aspirina, per tant no hi interprimem la vostra professió. Hi ha alguna pregunta més? Jo volia... Tu ara estàs dedicant-te al món o a la família, no? Al món de la cromotomografia i a nivell d'indústria privada, no? Llavors, els vostres principals clients, qui són? Són molt variats, molt variats. Tenim clients de tot arreu i de tot tipus. Tenim indústria de tota mena, indústria dels olis, de les begudes, de les aigües, els laboratoris privats d'anàlisis. Per donar-vos algun nom, per exemple, un gran client nostre ha estat el professor Joan Sabater Tovella. Els bombers de Sabater Tovella, que ara se'ls va vendre quan es va jubilar ell, ha estat tots els cromatògrafs que ha tingut fins ara han estat nostres, tant d'anàlisis com de líquids, espectròmetres. Ha estat el Consell Superior d'Investigacions Científiques, que tenia contracte amb Aigües de Barcelona. En el món industrial tenim indústria farmacèutica, des de la Roche, Novartis, tot això. Els tenim des de Cipla a l'Índia, passant per tots els que he dit. El món del petroli, tenim l'ESO a l'Eabra, a París, tenim i per altra banda les universitats, els centres de recerca, també la policia forense, i també saps què passa? Que nosaltres som molt malvenedors i ens venen a comprar, nosaltres no anem a veure. La nostra venda, sí. Si ell se l'emporta una mica Molt bé, si voleu fer alguna altra pregunta, podrà una mica més. Va arribar o no, Albert? Van arribar o no? Saps què quan va tornar? El que van a buscar la càpsula del Pacífic també era amic meu. I la seva filla, tenia una cosina, la seva filla, que quan va arribar ta mare, per dir, pobre, si ho diu un mes més tard, s'ho ha sentit difícil. Cuidado. Bueno, doncs moltíssimes gràcies, ha sigut molt interessant, no esperàvem menys, la veritat, estàvem convençuts. I moltes gràcies a tots vosaltres per estar avui aquí a la tertúlia i ens veurem a la tertúlia de la Festa Major de setembre, que serà el primer cap de setmana de setembre, el 6, i ja us arribarà el tema de la tertúlia. Sempre és una mica més lúdica, les tertúlies de Festa Major. De manera que moltes gràcies i fins a la propera.